en tren. A mi també. Saps? Aquest tren com el que estàs pintant també existia a Mallorca. Ah, sí? Sí. El meu repredí el feia servir cada dia per anar a fer feina a la fàbrica a Palma. Tanca els ulls, Marineta, i farem un viatge en el passat. Mira, padrí! Veus, Marina? Així eren les estacions de tren fa 150 anys. Has vist la locomotora, Marina? És ben bé com el teu dibuix, Uf, a la caldera hi ha foc! És que en aquells moments els trens no funcionaven amb electricitat, sinó que ho feien amb vapor, que ho aconseguien encalentint molta d'aigua. Passatgers, el tren a Palma és a punt de sortir. Últim avís. Marina, saps què li deia el meu repredí a les vies del tren? Com li deia? El camí de ferro. El camí de ferro. Totalment. I en el poble hi havia molta gent que no n'havia sortit mai fins que no va arribar el tren. I saps on volien seure tots? Aquí, en el teu lloc, de vora la finestra. I així podíem mirar passar les cases, els arbres, les muntanyes, fins i tot les ovelles. Sí, tot ràpid, ràpid, ràpid. I molta gent d'aquesta no va veure la mà per primera vegada fins que va arribar a Palma. I què? T'ha agradat, Marina? Sí, m'ha agradat molt. Podem tornar un altre dia? I clar que sí. De fet, a partir d'ara, tu i tothom que vulgui podrà venir a viure aquesta experiència aquí, al Museu del Ferrocarril de Mallorca, a Son Carrió, Sant Llorenç des Cardassar.